Bona tarda a tothom. Si els sembla, comencem aquesta segona sessió, o tercera, la primera de la tarda, sobre l'estudi de la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern de Catalunya. Tenim també una tarda força atapeïda, amb temes molt interessants. Començarà primer la professora Laura Chaqués. La professora Laura Chaqués és professora titular de Ciència Política de la UB, tot i que crec que últimament ha guanyat una beca o una plaça ICREA, de la qual cosa la felicitem. Gràcies. És doctora en Ciències Econòmiques, especialista en anàlisi de polítiques públiques, ha realitzat estades a l'estranger, és una perfecta coneixedora de tot aquest món, i ella ens explicarà la regulació de l'activitat de pressió, d'aquests lobbies que regula la Llei de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern de Catalunya. Sense més, passaria la paraula a la doctora Chaqués perquè en 30 minuts doncs, desenvolupi la seva ponència. D'acord, moltes gràcies per la presentació i moltes gràcies per convidar-me a aquesta jornada sobre la Llei de Transparència. El que jo faré és explicar-vos una mica com aquesta llei regula regula l'activitat dels grups de pressió. El primer que s'ha de dir al respecte és que aquesta llei és una llei molt innovadora a l'estat espanyol, perquè com sabeu doncs és l'única llei, l'única norma que té en compte la regulació dels grups d'interès, i és la primera que també doncs crea un registre, malgrat doncs hi ha una llei de transparència que s'aprova a Espanya fa un any, més o menys un any, doncs aquesta llei no va contemplar la creació d'un registre. I, de fet, regular l'activitat dels lobbies, dels grups d'interès, podríem dir doncs, que és una excepció. Si vosaltres analitzéssiu quina és la regulació que s'ha fet a les democràcies avançades sobre el tema dels grups d'interès, doncs arribaríeu a la conclusió que més o menys només hi ha un terç dels països de la OCDE que regulen l'activitat dels grups d'interès. No? Actualment doncs, només serien doncs, això, una desena de països de la OCDE. El primer que ho va regular, com podeu veure aquest gràfic, és un gràfic que és extret d'un dels informes de la OCDE respecte al tema del lobby, va ser als Estats Units, als anys 40, després ho regula també a Alemanya, i després hi ha com un buit, no hi ha cap canvi en la regulació fins als anys 80, que hi ha dos països, que són Austràlia i Canadà, que ho regulen, i a més ho regulen de forma molt extensa, especialment Canadà. I després hi ha, a partir del segle XXI, doncs una nova onada de regulació d'això dels grups d'interès, especialment als països europeus, però també altres indrets, a Mèxic, a Israel, i la majoria d'aquestes regulacions del lobby es produeixen dintre d'aquest boom que ja hem estat analitzant doncs, durant tota aquesta jornada, que són les lleis de transparència. No? Doncs ara sembla doncs, que per solucionar doncs, els problemes de la crisi i de governabilitat que tenim actualment, una de les solucions que hem de fer és doncs, millorar el govern, fer-lo més transparent, i una de les mesures, dels instruments dintre d'això doncs seria la regulació dels lobbies. Repeteixo, només hi ha un terç dels països de l'OCDE i a més hi ha una variació molt important en com ho regulen, com fan aquesta regulació dels lobbies. Llavors, la primera pregunta seria, bueno, per què? Per què hem de crear un registre de grups d'interès? Quina és la justificació? No? Llavors, això, en aquesta llei de transparència, doncs, es troba clarament, primera, el preàmbul i després a l'article 45. No? Llavors, la visió del per què s'ha de regular en aquesta llei de transparència, jo interpreto que és una mica una justificació en sentit negatiu. El que se'ns està dient és que l'activitat dels grups d'interès doncs, l'hem de regular, l'hem de fer més transparent, bàsicament perquè, bueno, perquè està allà, perquè és inevitable. De fet, el que ens diu és que és una activitat doncs, que no es pot evitar i que, per tant, doncs, que l'hem de fer més transparent. Això, repeteixo, jo penso que és una interpretació bastant negativa, i que
es contraposa bastant amb una visió o la visió que té, per exemple, el registre de la Unió Europea. La Unió Europea doncs, també crea un registre, primer al Parlament, als anys 90, i després a la Comissió, al segle XXI, el 2005. Llavors, ells ho plantegen des d'un punt de vista molt més positiu. No? Ens diuen, ostres, tenim uns grups d'interès, unes organitzacions que són una institució bàsica en el funcionament de la democràcia, que la necessitem, i la necessitem bàsicament, home, per una banda, per agregar les preferències i perquè necessitem que aquestes organitzacions d'alguna manera ens informin sobre quins són els diferents posicionaments, les diferents maneres d'entendre els problemes, i aquestes organitzacions ens donen aquesta informació, i també perquè aquestes organitzacions d'interessos en el procés d'elaboració de les polítiques públiques són un element bàsic a l'hora de donar-nos informació. No? Qui millor doncs, que els metges per informar-nos sobre quines són les mancances, quines són les debilitats sobre el sistema sanitari. O qui millor doncs, que els mestres no? per informar-nos doncs, quines són les debilitats del sistema educatiu. O sigui, els grups d'interès nosaltres els necessitem molt en el procés d'elaboració de les polítiques públiques i per tant els hem de reconèixer com això, com un actor legitimat, un actor que hem de tenir en compte i un actor al qual li hem de donar accés en aquest procés. La Unió Europea, quan regula el registre, ho fa en aquest sentit positiu. No? Ens parla sobre la legitimitat d'aquest actor, la necessitat de regular-lo, la necessitat de donar-li accés. Clar, quina és la part negativa no? d'aquest procés de lobby que sempre està a la ment de tothom? Home, el que és negatiu o el que no té un impacte positiu en el procés d'elaboració de les polítiques públiques i en el resultat no? de les polítiques és que l'accés estigui esbiaixat, que només siguin uns pocs els que tinguin accés no? en el procés de decisió. Precisament creem aquest registre i regulem l'activitat dels grups d'interès precisament per intentar evitar aquest biaix, no? Intentar doncs, que aquest accés sigui un accés també, com ens diu aquesta llei, igual i que d'alguna manera duguem veu a totes les preferències, a totes les formes d'entendre els problemes en aquest procés. No? Però la llei reconeix aquesta regulació. Molt bé, llavors tot registre i aquesta tota regulació un dels elements claus és que ens digui bueno, qui s'ha de registrar, no? Qui ha de ser, doncs, qui s'ha de registrar en aquest registre de grups d'interès. Llavors, això ho trobeu primer a l'article 2, on aquesta llei fa una definició de tots els actors que es contemplen no? en aquesta llei de transparència, on se'ns defineix doncs, què és un grup d'interès, i després és molt interessant el que ens diu l'article 47, perquè fa una definició més detallada sobre això, sobre quins són els actors que s'han de registrar. Llavors, en aquest article 2 el que fa és una definició molt genèrica del que és un grup d'interès. Ens diu que són doncs, totes les persones físiques i jurídiques no? que intervenen en aquest procés d'elaboració de les polítiques públiques i, per tant, fa una definició molt àmplia del que és un grup d'interès i es diu doncs, que doncs, qualsevol persona o qualsevol organització que vulgui participar en el procés d'elaboració de les polítiques públiques i vulgui influir sobre un funcionari, sobre un polític, un parlamentari i que vulgui defensar doncs, l'interès general particular o organitzacions que defensen interessos de tercers, o sigui els lobbistes, els professionals del lobby, s'han de registrar, no? Però després, en aquest article 47, és molt interessant perquè fa una diferenciació i ens diu quan estem definint qui s'ha de registrar, no només ens referim a aquestes organitzacions, sinó també ens estem referint a plataformes, a xarxes, no? a organitzacions de persones que no estan formalment legalitzades en una organització, que no es formalitzen en una organització, però que ens diu bueno, però que de facto tenen un poder d'influència o que podem interpretar doncs, que estan representant a un col·lectiu molt important. Suposo pensant doncs, en plataformes, en xarxes com el 15M, com podria ser la plataforma doncs, dels afectats per la hipoteca. No? O sigui, és una definició molt àmplia. El registre de la Unió Europea també ho contempla així, d'aquesta forma tan àmplia. Altres regulacions com la dels Estats Units, això
doncs aquest tipus de xarxes no es tindrien en compte. Llavors, en aquesta regulació també és molt interessant que no posa límits. Tothom que vulgui influir i participi en aquest procés de regulació s'ha de registrar. Hi ha altres indrets, altres països, com per exemple els Estats Units, on es posen límits i se'ns diu, a veure, només s'hauran de registrar aquelles organitzacions doncs, que es gastin més d'una quantitat en fer lobby. En el cas dels Estats Units, fins fa poc, eren uns $3,000. Si et gastes menys de $3,000, no cal doncs, que et registris. O als Estats Units també es té en compte el temps. Si tu fas lobby, però fas lobby durant menys de 3 mesos, no cal que doncs, et registris. O una altra de les limitacions serien el que als Estats Units s'anomena els grassroots organizations, que serien organitzacions de base. Si tu ets una organització de base creada doncs, per persones que treballen de forma voluntària, tampoc t'has de registrar. Repeteixo, en el cas de la llei catalana, és una llei doncs, molt, amb un abast molt extens i que, al igual que el registre europeu, contempla a tot tipus d'organitzacions. No? Molt bé, quan parlem dels registres, també un altre dels elements bàsics és l'àmbit d'aplicació, o sigui, quines són les activitats que són objecte de registre. No? I en aquest sentit, també aquesta llei doncs, té un abast molt ampli. Per què? Perquè a l'article 47 ens diu que són susceptibles doncs, de ser o qualsevol organització que faci qualsevol tipus d'activitat orientada a influir en el procés d'elaboració de les polítiques públiques, a influir sobre un polític, un funcionari, un membre del govern, ha de registrar-se. I les activitats objecte de registre són des de qualsevol activitat orientada a influir en el procés legislatiu, en introduir una esmena doncs, a un projecte o a una proposició de llei, però també es considera com una activitat objecte de registre doncs, enviar-li una carta a un parlamentari informant-lo sobre les virtuts d'una doncs, nova fórmula per controlar la despesa pública, la despesa farmacèutica, o enviar cartes, enviar informació, organitzar una jornada orientada a informar sobre les bondats d'un nou sistema per millorar el sistema educatiu. No? I per tant, en aquest sentit, l'abast del registre també seria sumament ampli. No és només, no són només objecte de registre activitats orientades a influir sobre el procés legislatiu, sinó també qualsevol activitat doncs, de tipus indirecte, organitzar actes, cartes, informació, contactes puntuals amb un funcionari. Per tant, en aquest sentit, doncs el registre és molt, molt ampli. És molt ampli en quant a les activitats i també és molt ampli en quant al que nosaltres, els politòlegs, diem les arenes polítiques. No? I a què ens referim això? L'obligació d'una organització de registrar-se no només es limita a una arena política, com podria ser doncs, l'arena parlamentària. Als Estats Units, per exemple, durant molt de temps, de fet fins a l'any 95, només és obligatori el registrar-se si un vol fer pressió, si un vol influir sobre l'arena parlamentària en el procés legislatiu. Però si un doncs, volia parlar o contactava directament amb un membre doncs, de l'administració pública o de l'executiu, doncs no era imprescindible registrar-se. Això no canvia fins a l'any 95. En l'any 95 doncs, ja és obligatori doncs, fer el registre en el cas de que un doncs, vulgui influir directament en aquesta arena governamental. Si un contacta directament amb un alt càrrec de l'administració o amb l'equivalent del que seria un ministre, doncs ha de registrar-se. Això, aquest abast tan ampli, que sigui arena parlamentària i arena governamental,
només és aplicable a molt pocs països. La majoria dels països que tenen un registre de grups d'interès, només a l'abast d'aquest registre, només es limita al Parlament. L'arena governamental es deixa de banda. I, òbviament, això és una limitació molt important, perquè, com tots sabem, doncs, la majoria de les lleis tenen el seu origen, per exemple, en l'arena governamental. Un 90% de totes les lleis que s'aproven al Parlament espanyol i al Parlament català, més o menys, depèn de la legislatura, doncs, tenen el seu origen a projectes de llei, per tant, en lleis originades, elaborades en l'arena governamental. No tenir en compte el registre, doncs, en aquest àmbit governamental, òbviament és una limitació molt important i ens informa molt poc sobre realment quins són els grups que tenen influència en aquests països. Però repeteixo, en aquesta llei catalana sembla ser, doncs, que es tindran en compte aquestes dues arenes, la parlamentària i la governamental. La majoria de països, si ho analitzéssiu, només tindrien en compte l'arena parlamentària. Per tant, doncs, seria molt limitat l'abast d'aquest registre. També és molt ampli, perquè en un moment donat de la llei el que ens diu és que el registre no només estarà limitat a les institucions autonòmiques, sinó que també estaran obligades a crear un registre als ens locals i als ens supralocals, no? Lo qual això també, doncs, implica, doncs, una voluntat de controlar, de saber, d'informar doncs, quins són les organitzacions que participen, no només en un àmbit, no? Sinó també a multinivell, no? En diferents nivells de govern. I finalment és molt ampli, per què? Perquè ens diu, a veure, quan els grups de nosaltres voldrem saber amb qui contacten, amb qui parlen, amb qui interactuen aquestes organitzacions d'interessos, amb qualsevol actor que nosaltres considerem que té una rellevància en aquest procés d'elaboració de la política pública. I això què significa? Això significa que el registre no només es limita als contactes que pugui tenir una organització d'interès amb un diputat, no? O amb un membre del Parlament, sinó que també el seu abast és molt ampli i implica també contactes amb membres de l'executiu, funcionaris de tots els nivells de l'escala dintre de l'administració, o com a mínim ara la llei no imposa cap limitació en aquest respecte, no? Llavors, és molt ampli també en quant a les persones a les quals jo estableixo aquest contacte. Un altre cop, en el cas de la Unió Europea l'abast també és molt ampli, però en el cas dels Estats Units s'imposen límits en quant a les persones objecte de registre. I, per exemple, a l'arena governamental als Estats Units, el límit estaria en les persones que ocupen els càrrecs dintre de l'administració. O sigui, només t'hauries de registrar com a grup si tu vols contactar amb una persona, doncs, que ocupa un càrrec de màxima responsabilitat. Si no, no cal, no? Si no, ho pots fer i ho pots fer lliurement sense, doncs, que et registri. Per tant, una de les característiques més interessants d'aquesta llei és això, un abast que de moment, tal com està regulat, falta el seu desenvolupament, doncs és molt ampli. Hi ha molt poques excepcions. Les limitacions en quant al qui s'ha de registrar, hi ha molt poques excepcions i això està regulat a l'article 48. Només en el cas de que una organització o una persona contacti amb un membre de l'administració per demanar informació o per una situació jurídica específica, per una qüestió relacionada amb un procés administratiu, no? I, doncs, en aquest cas sí que no caldria registrar-se. Però en qualsevol altre cas és obligatori, doncs, el registre. Molt bé, llavors, un cop hem definit qui s'ha de registrar i quines són les activitats objecte de registre, clar, el següent pas és quina és la informació que nosaltres considerem que és important que hi hagi al registre, quina informació nosaltres necessitem. Això ho teniu a l'article 49, ho explica de forma molt clara i ens diu que bàsicament en el registre necessitem, doncs, quatre grans tipus d'informació, no? Per una banda, el que necessitem és, doncs, o el que volem del registre és que ens informi clarament de quines són les organitzacions que en un moment donat han volgut interactuar amb diferents membres
doncs, això, de l'administració pública o del Parlament, no? amb actors públics. I el repte serà també doncs, ordenar tota aquesta informació, no? I tenir doncs, una visió clara sobre quines són les organitzacions i quins són també el tipus d'organització que ha volgut exercir una influència en tot aquest procés polític. Bueno, això ara no cal extendre'ns massa, però fer aquesta classificació, ordenar les organitzacions per tipus, no? I aclarir-nos sobre què és una ONG, què és una organització tradicional d'interès, no? I posar una mica d'ordre en tot això és un repte molt important que, òbviament, ara la llei no està definit, però que s'haurà de fer quan es desenvolupi reglamentàriament. Aquí teniu un exemple del que fa o de la classificació que podríeu trobar si vosaltres busquéssiu informació al registre de la Unió Europea. No? Llavors, també dona una idea del tipus d'organització que esperem doncs, que participi en tot aquest procés i de què estem parlant quan parlem de grups d'interès. No? Llavors, estem parlant de què? De lobbistes professionals, de persones doncs, que són contractades per defensar interessos concrets, que aquesta en seu de la Unió Europea són un grup molt important. A la Unió Europea hi ha més de 6.000 organitzacions que participen cada any en aquestes activitats de lobby. Després tenim els grups d'interès tradicional, que aquí s'inclouria des de una patronal a un sindicat, les ONGs, després tindríem els think tanks o les organitzacions que creen pensament. La definició d'un think tank seria organització doncs, d'experts, com si diguéssim. Després tindríem les esglésies, que en alguns països doncs, queden excloses del registre. I el sisè, molt interessant, també inclou com a grup d'interès els ens locals i els ens autonòmics quan volen fer pressió en les institucions europees defensant els seus interessos. Això no està, òbviament, encara a la llei, però és molt interessant. Per què? Perquè és tot un repte poder definir aquests diferents tipus d'organització. Després, què ens diu? Quina altra informació necessitem? Home, el que volem també és que ens diguin qui són aquestes organitzacions. El que volem és que ens informin sobre quines són les activitats que porten a terme i, molt especialment, el que volem és que ens indiquin per què estan fent o per què estan establint aquest contacte amb aquestes persones dintre de les institucions públiques. Nosaltres volem saber doncs, quins són els seus interessos envers una política concreta, per què han volgut contactar amb un funcionari, amb un parlamentari. I després, l'altra qüestió fonamental, que òbviament tot això no està desenvolupat, però que interpretem així, és el finançament. No? Quants diners pensen aquestes organitzacions dedicar a fer lobby? En el cas dels lobbistes professionals, el que nosaltres voldrem saber és quan cobra aquesta empresa per defensar els interessos, uns interessos concrets, els interessos dels agricultors, els interessos doncs, de les farmacèutiques, quan cobra aquesta empresa doncs, per fer aquesta activitat. En el cas de les ONGs, en la Unió Europea el que demana és el pressupost que tenen, el percentatge de pressupost públic, no?, que tenen aquestes ONGs i quin de tot el seu pressupost dediquen a les activitats de lobby. En el cas dels sindicats més o menys és igual, o sigui, en funció del tipus d'organització esperarem doncs, que en donguin una informació o una altra sobre el tipus de finançament. Però el que també volem saber és això, amb qui contacten, per què i quants diners hi dediquen. Hi ha altres, en el registre europeu, per exemple, també si els demana doncs, quin és el temps que dedica aquella organització a fer de lobby, a influir en les autoritats públiques. Llavors, dos o els altres pilars bàsics de qualsevol registre també seria l'existència d'un codi de conducta i, per tant, els principis, els valors que han de moure aquesta relació i que han de prevaldre en aquesta relació entre els actors públics i els actors privats. I després, home, les sancions al control, un sistema de control. No? Codi de conducta, element bàsic. Per què? Perquè a partir del codi de conducta el que farem és definir això, els principis, els valors,
principis de valors bàsics que han d'assegurar que aquesta relació sigui una relació entre actors públics i actors privats, entre grups d'interès i diferents membres del Parlament i de l'executiu, sigui una relació transparent, sigui una relació oberta, sigui una relació honesta, no? I en aquest sentit, si llegiu el que diu la llei a l'article 51, bàsicament és una calca del codi de conducta que s'estableix a la Unió Europea, val? I el que ens diu que és, doncs ens diu bàsicament doncs que a l'hora de registrar-se aquestes organitzacions d'interessos, un dels elements bàsics quin és? Doncs home, que ens donin una informació veraç, que quan ens diguin doncs amb qui contacten, doncs òbviament doncs ens donin una informació doncs real de amb qui han volgut contactar, per què han volgut contactar, quin era el seu objectiu. Òbviament que hi hagi el compromís de que amb aquest contacte doncs la seva hi ha un compromís en què volen influir en aquesta presa de decisions, perquè per això són grups d'interès, no? El seu objectiu és influir en el procés d'elaboració de les polítiques públiques, però al fer-ho ho volen fer de forma honesta, no? I també es demana a aquestes organitzacions que prenguin el compromís de no incitar per cap mitjà als càrrecs públics a infringir la llei, no? Llavors això doncs és un element bàsic al regular aquests principis, i possiblement sense aquesta cultura de la transparència, que jo no sé si heu parlat aquest matí o si en parlareu, però sense aquesta cultura de la transparència, sense aquests principis i valors doncs que d'alguna manera estiguin presents sempre en aquesta relació, doncs l'existència d'un registre doncs quedaria totalment en un paper mullat. De totes formes, òbviament, crear aquesta cultura de la transparència doncs potser podríem dir doncs que és el gran repte, no? Perquè això funcioni realment. Molt bé, l'altre element bàsic seria el relatiu a les sancions i al sistema de control, que seria el quart i últim element. Llavors, és veritat que en aquesta llei s'estableix clarament un sistema de sancions i un sistema de multes en cas doncs que es vulneri qualsevol dels principis bàsics relatius al registre de grups d'interès, però una cosa que es troba a faltar i que podríem dir que és un altre dels pilars de qualsevol sistema de registre i de control i de regulació de l'activitat dels grups d'interès és l'existència d'un sistema de control, no? D'un sistema d'auditoria que realment controli que els grups d'interès realment s'inscriuen en el registre, que realment quan fan una consulta en aquestes autoritats públiques doncs informen de forma veraç sobre quins són els seus interessos, no? Llavors aquest sistema de control es desenvoluparà, o la llei ens diu doncs que es desenvoluparà a través del reglament, però encara no en sabem res, no sabem res de com es desenvoluparà aquest sistema de control. I una mica és el mateix com el que passa amb el codi de conducta. Si realment no funciona un sistema de control, difícilment aquest sistema de registre serà útil per entendre doncs qui participa en aquest procés d'elaboració de les polítiques públiques. Per últim, la llei que ens diu també, doncs la llei ens diu doncs o què queda pendent? Doncs queda pendent la creació del registre. L'únic que ens diu la llei en l'article 45 és que totes les administracions, l'administració autonòmica, els ens locals, altres organismes públics, estan obligats a crear un registre. També ens diu doncs que serà l'administració de la Generalitat la que pot coordinar aquest registre, i pot fer una gestió centralitzada d'aquest registre i de les dades que s'han d'incloure. Però a part d'això doncs no sabem massa més sobre com es desenvoluparà, no? aquest registre. I òbviament doncs l'element clau de perquè això funcioni també serà doncs que funcioni el portal de la transparència, a partir del qual es farà doncs pública aquesta informació.
Llavors, una mica per concloure, doncs, repetir el que ja he dit en un inici. Doncs, aquesta llei de transparència, doncs, és una llei innovadora, és una llei innovadora en, podríem dir, les democràcies avançades. El que és rar és, doncs, que existeixi una regulació que contempli un registre de grups d'interès. El que també és molt rar és que ho faci d'una forma tan extensa en quant al seu abast, en quant contempla a tot tipus d'organització, contempla a tot tipus d'activitats, contempla a tot tipus d'administracions, i això també, doncs, no és la norma, sinó bàsicament l'excepció. I també en aquesta llei, doncs, hi ha unes parts que es desenvolupen i es desenvolupen en detall, hi ha unes altres, doncs, que encara haurem de veure en el desenvolupament reglamentari, doncs, com es porten a terme, i a partir d'aquí podrem, doncs, arribar a una conclusió sobre quina serà la utilitat d'aquest registre per entendre no només el procés d'elaboració de les polítiques públiques, sinó també, doncs, una mica la nostra democràcia, no? Un element també per analitzar la qualitat de la nostra democràcia. I més o menys això era el resum que jo us volia portar aquí sobre el registre. Molt bé, gràcies.